El creixement ràpid i constant de la indústria turística ha centrat en l'anàlisi que han duit a terme els assistents a la primera jornada de turisme que ha organitzat l'Institut Menorquí d'Estudis. Els canals de comercialització, les maneres d'allotjament i les imatges de promoció de l'illa a l'exterior han canviat, però el sol i la platja en continuen sent la base. Des del Consell s'està elaborant un pla de desenvolupament turístic des del mes de novembre passat amb la participació dels diferents sectors implicats. S'ha planificat aplicar-hi la Llei General Turística del 2012 de manera homogènia a tots els municipis. Poder tenir un pla d'acció conjunt com a illa de cara a aquest motor que és el nostre turisme. Per tal de què? De que el que després són accions de promoció, accions normatives, accions d'estratègia concretes en diferents sectors, com pugui ser el model econòmic, vagin directament en consonància amb el que és aquest pla marc.